Bon dia a tothom, honorable president de la Generalitat, rectors, tots els membres dels consells socials, professors, totes les entitats també i representants polítics, el PAS, els estudiants, tot el professorat. No vull perdre molt temps. És difícil fer una intervenció després d'aquest Música Invisible, que crec que a tots ens ha colpit, però el senyor Vallverdú ens demanava que treballéssim després d'aquest mirall, tota la seva trajectòria. Crec que la seva intervenció s'haurà d'imprimir i crec que moltes vegades ens n'hi ha bé per llegir, perquè darrere la seva història hi ha el pas del temps i tot això que com a país hem aconseguit, però vostè demanava força positiva. I per tant, des de la voluntat d'aquesta força positiva, avui som aquí a Sant de Lleida, amb molt de goig, amb aquest Gaudeamus que també deia, perquè fem la inauguració no només de Sant de Lleida del curs universitari, sinó de tot el sistema universitari, de totes les universitats de Catalunya. I per tant, crec que també és un dia de joia perquè això es va produint cada X temps, perquè és rotatòria aquesta inauguració del sistema universitari. La veritat és que per mi és un goig i primer el que haig de fer és felicitar tots els guardonats i guardonades per la seva tasca, que després farem l'entrega dels premis i aquesta tasca tan important per a la universitat que és la docència. L'any passat celebràvem la inauguració del curs acadèmic a la Universitat de Girona i ens vam plantejar quins eren els reptes de l'any 2022, aquesta força positiva. L'any passat parlàvem de la necessitat d'augmentar el finançament, tenim un pacte nacional i venim aquí, l'any passat vam poder augmentar un 14% el pressupost en recerca i universitats. I al llarg d'aquest any, amb aquesta força positiva, amb aquesta complicitat de tota la comunitat universitària, hem pogut incrementar 21 milions d'euros al finançament basal de les universitats, vam poder aportar més de 20 milions del fons Covid, hem incrementat 11,5 milions el pressupost del ProFort, del programa de foment per a la recerca, hem incrementat el pla d'infraestructures universitàries en més de 10 milions, hem pogut abaixar el preu de les matrícules dels graus i dels màsters, absolutament important per aquest pilar al jovent que vostè també hi feia referència. Hem augmentat les places del màster de professorat de secundària, també per protegir el català i el sistema educatiu de Catalunya. Hem aprovat un pla d'enfortiment de la llengua catalana al sistema universitari de recerca i permeti'm aquí que la persona que l'ha impulsat, la persona que ha aconseguit aquest consens és un lleidatà, que és el Xavier Quinquillà, que és el director general d'Impacte Territorial i Social, i per tant aquest pla d'enfortiment té un accent lleidatà que també diu molt d'aquest compromís amb les terres de Lleida, amb la llengua catalana. Hem incrementat les places d'infermeria, que hi havia la vicerectora aquí a Sant de Lleida també, les places d'infermeria a tot el territori, aquestes 600 places. Vam incrementar un 70% la convocatòria dels SGR, els grups de recerca, afavorint també criteris per a les dones investigadores de projectes d'investigació, també la recerca feta en català i la recerca feta en perspectiva de país, així com fomentar que aquella recerca que rep finançament públic ha de ser ciència oberta, ha d'estar a disposició de la societat. Hem augmentat el programa de més d'un 25% el finançament dels doctorats industrials, se'n feia referència també en el vídeo. Hem augmentat les places del programa Ingrea, hem creat el grup Horitzó, el fons FITA. I tot això que només hem fet en un any ha estat possible amb la complicitat del sistema de recerca universitària del país. Aquesta complicitat d'arribar a consensos, aquesta complicitat d'avançar, de reconèixer allò que ens cal, però també d'avançar, crec que ha estat indispensable per poder, al cap d'un any, poder haver avançat en determinats àmbits. Però parlàvem dels miralls i de mirar-se al melic i crec que tenim més reptes. Que avui fem la inauguració del curs acadèmic, per tant és lògic que parlem de quins són els reptes que encarem pel 2023. I aquests reptes que encarem pel 2023 són reptes que els tenim en el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. La primera quinzena d'octubre s'aprovarà la Llei de la Ciència de Catalunya. La Llei de la Ciència de Catalunya és per primera vegada la llei que reconeixerà el sistema de ciència del país. Fins ara no teníem una llei d'aquestes característiques en la història de Catalunya. Per tant, és una llei d'estructura de país, d'estructura d'estat, de sentit de país. Una llei que ens permetrà protegir i blindar i reconèixer aquest sistema i també, per exemple, la col·laboració pública-privada, el mecenatge científic, la ciència oberta, la perspectiva de gènere, el finançament. I tot això ho hem fet incorporant moltíssimes esmenes que ens han fet arribar.
Per tant, jo crec que aquesta llei de la ciència serà una bona manera d'inaugurar aquest 2023 i un repte que jo crec que com a país teníem no tenir una llei de la ciència pròpia de Catalunya. També aquest proper any un altre dels reptes serà l'aposta per la transferència. L'aposta per la transferència. Ho parlava en el vídeo, fem recerca, però necessitem, perquè ho deia per exemple de Lleida, que aquest euro impartit en retornen 3, necessitem que la recerca arribi molt més a la societat, que ens permeti transformar molt més la societat des de l'àmbit de la música, les humanitats, les ciències socials, però també l'àmbit de la medicina amb salut, per exemple, l'àmbit de les ciències de la salut. Per tant, hem d'augmentar la transferència. En aquest sentit, hi haurà diferents accions, des d'activar un programa Joan Roget per tal de visibilitzar i donar suport a projectes de transferència de l'àmbit de l'excel·lència al nostre país, fer una convocatòria específica de pilots de gestors de transferència a totes les universitats per tal d'aconseguir captar experts en transferència i ens ajudi a poder fer tot això. Però hi ha un altre repte que tenim pel 2023 perquè hem escoltat la comunitat universitària, que és la necessitat de millorar les infraestructures del país. Els rectors, rectores, vicerectors, la comunitat universitària, poder visitar les universitats, els centres de recerca, sabem que hi ha mancances d'infraestructures i per tant aquest pressupost ens agradaria també poder fer una aposta gran en aquest sentit. I el tercer repte que tenim aquest any, i que també hi ha fet referència el professor Turull, crec que escoltar la comunitat universitària, si a mi em diguessin què és la demanda que ens ha fet la comunitat universitària, què és allò que volem que l'any que ve es pugui potenciar, quina serà la mesura a la qual hi abocarem més recursos de manera consensuada amb el sistema, és la necessitat de protegir el relleu generacional, de protegir el talent, de captar talent. Per tant, per tal de fer això, ho farem a través d'un pla de xoc amb diferents mesures, òbviament que les consensuarem, que entre elles ens agradaria poder contractar 850 professors associats com a professors a temps complet. I destinarem almenys 30 milions d'euros que anirem desenvolupant en funció també de les disponibilitats pressupostàries. Però aquesta és, sense gran dubte, sense dubtar-ho, una de les principals mesures del Departament de Recerca i Universitats pel proper any. Les persones. Crec que ara portem un any i crec que això serà possible i abordarem des de l'equip de la Conselleria tot el capital per tal que això pugui ser possible i per tant puguem fer aquesta aposta per a les persones el proper any. Serà la gran mesura, acompanyada de les infraestructures i la transferència. Tot això també ho haig de dir sense que s'hagi suprimit la taxa de reposició, que la taxa de reposició també ens condiciona amb les polítiques de capítol 1 i no tenim cap informació al respecte. I quan parlàvem dels reptes de futur, tenim també i dèiem en la presentació som i volem continuar sent allò que som. També jo crec que el sistema universitari de recerca a Catalunya, que tenim una singularitat pròpia, una manera de fer pròpia, volem continuar sent allò que som. Ens cal també estar amatents a la llei orgànica del sistema universitari de Catalunya. Aquesta llei orgànica del sistema universitari de Catalunya ens demostra que només podrem tenir la millor llei d'universitats per a Catalunya si som un estat propi. Només si som un estat propi podrem tenir aquella llei que al 100% ens reconegui i ens permeti fer allò que al 100% voldríem fer. Aquesta llei orgànica del sistema, la LOSU, la coneguda LOSU, crec que hem de fer la màxima pressió possible perquè aquesta llei ens permeti tenir flexibilitat, portes obertes, mirada europea amb els reconeixements dels graus de 180 crèdits, mirada europea amb els diferents models d'universitat europea que no només és de recerca, sinó que poden ser de l'àmbit aplicat, de l'àmbit de la docència, i per tant aquesta llei això mateix no ho permet. Aquesta llei també limita el Pla Serra-Húnter. Vull recordar que el Pla Serra-Húnter és un pla aprovat per una llei pel Parlament de Catalunya. Per tant, home, des del Govern de Madrid una llei aprovada que impacti en una llei aprovada pel Parlament de Catalunya, doncs crec que això ho hem de defensar. I nosaltres defensarem com a sistema, que ens fèiem referència abans, defensarem com a sistema aquesta llei. Crec que hem de defensar com a sistema la singularitat pròpia de Catalunya al sistema universitari de recerca del país. En aquest sentit, serem exigents perquè la meva responsabilitat, la nostra responsabilitat, és defensar aquest sistema que amb totes les mancances, necessitat d'augmentar el finançament, té
té unes fortaleses que necessitem també que siguin el màxim de protegides possibles amb una llei d'universitats que vull recordar que l'antiga és del 2001 i estem a 2022 i, per tant, és una llei que condiciona durant molts anys el sistema universitari i de recerca del país. Per acabar, m'agradaria fer un reconeixement públic al president Aragonès perquè aquest darrer any he notat el seu suport i per tant crec que és honest poder-ho dir i crec que compto amb la confiança i això ens permet també avançar. Però crec que ens uneix amb el president Aragonès la voluntat ferma de defensar els interessos de Catalunya i no podem obviar tampoc el moment d'incertesa política que vivim. I per això crec que és més important que mai que generem espais de trobades per decidir estratègies. Crec que hem de ser capaços de construir projectes com aquest, d'aquesta conselleria, d'aquesta recuperació de la conselleria, que ha sigut un projecte conjunt, però també crec que hem de ser capaços de generar espais de treball conjunts d'un full de ruta nacional. Sap el president Aragonès que soc una persona que m'agrada bastir ponts i soc una persona que m'agrada sempre prioritzar el país a les individualitats. I per tant espero que aquest proper any, amb aquests 3 eixos que seran els de l'acció de govern, que és infraestructures, millorar la transferència de la recerca del país i sobretot fer un pla de xoc per a les persones, per captar, per protegir el talent, per lluitar contra la precarització. Espero que també siguem capaços de trobar aquest full de ruta i puguem continuar treballant conjuntament perquè crec que era una gran i és una gran oportunitat pel país. I finalment, pensàvem com podíem acabar aquí a Lleida. I vostès saben, també el delegat del govern m'ha enviat un missatge: consellera, aquest any que s'aproven els centenaris ens faria molta il·lusió des de Lleida que es progrés el centenari de Joan Oró. I vaig dir, cap problema, i vam portar-ho a govern i vam aprovar també que fos l'any del centenari Joan Oró. I aquest any, per tant, celebrem el seu centenari i des de la Fundació Catalana per a la Recerca i Innovació vam fer una primera contribució, que és crear la convocatòria d'ajuts per al foment de la cultura científica de Catalunya, que rebi el nom de la convocatòria Joan Oró. Aquesta va ser també honoris causa l'any 1999 i que en el seu discurs d'honoris causa va fer un Parlament que crec que és actualment vigent, que parla de la ciència i la recerca i que crec que avui, en aquest entorn, i parlant amb aquests que ens han interpel·lat des de la música a la seva laudatio, a la seva intervenció, crec que es cau molt, diu. Crec que hi ha 3 condicions ètiques molt importants per al futur de la nostra existència en aquest petit planeta blau. La humilitat, ja que la Terra té un origen molt humil que ve de molècules molt senzilles. El segon, la solidaritat. Tots els éssers vius venim d'un tronc genètic comú i, per tant, tots som germans. Finalment, la cooperació. Des de la Lluna, la Terra es veu molt petita, perduda en la immensitat de l'espai i amb recursos limitats. Humilitat, solidaritat i cooperació. I crec que amb aquestes 3 característiques, el proper any, el sistema universitari de Catalunya podrem superar aquests reptes que ens hem marcat. Moltíssimes gràcies.